som a la casa d'estiu d'en Josep Puig i Cadafalch, arquitecte, president de la Mancomunitat de Catalunya. Bé, aquesta casa és una casa molt interessant perquè Puig va ajuntar 3 cases que tenia del seu besavi, totes donant en el torrent, són cases molt senzilles, amb unes bigues absolutament pobres, etc. I va fer una meravella d'aquesta casa. Actualment és monument nacional. La va acabar el 1905. Aquesta casa és un exemple més i un dels més reeixits de la capacitat que tenia Puig i Cadafalch de partir d'una situació de fet, cases existents, i transformar-les en verdaders palaus. Un cas paradigmàtic és la mateixa casa Garí del Cros, aquí a Argentona, o bé la casa Ametller, al Passeig de Gràcia, que també ja existia i la va transformar en un altre monument nacional, com la casa Garí també. D'acord també amb la seva forma d'actuar i el seu estil, que era no tenir pràcticament estil, a part de ser qualificat com a modernista, aquesta casa incorpora tota mena d'influències. Incorpora influències gòtiques, incorpora elements barrocs, incorpora elements àrabs, fins i tot alguna inspiració japonesa en la porta d'entrada, etc. I, a més, interiorment també es converteix en un museu, perquè Puig aconseguia reunir i incorporar en la casa, en el seu despatx, en els passadissos, etc., les proves de guix que els seus escultors, bàsicament l'Arnau, l'Eusebi Arnau, li feien per monuments de tot arreu. Per exemple, al seu despatx hi ha la xemeneia de la Casa Ametller de Barcelona. Són especialment interessants, des d'un punt de vista arquitectònic, les dues ròtules que hi ha en el moment en què s'uneixen les 3 cases, apareixen 2 ròtules a les parets mitgeres per passar d'una casa a l'altra. Hi ha unes perspectives increïbles i unes vistes espectaculars que realment només estan a l'abast de persones molt capacitades. Bé, ell aquí hi va passar molts estius, hi va estudiar, hi va investigar en el laboratori que tenia, va fer moltíssimes reunions amb molta gent, amb molts intel·lectuals, tant quan estava en actiu, quan ja després de tornar dels seus exilis a França, i en especial hi va viure unes hores particularment dedicades a l'estiu del 36, quan van intentar cremar, i finalment ho van aconseguir, l'església parroquial d'aquí d'Argentona. Ell es va jugar la vida per salvar el retaule i per salvar la trona i el que es va cremar, i no se'n va poder sortir. Va haver de fugir d'aquí, amagat, i fugir cap a França, i d'aquesta manera va ser el seu segon exili. El primer havia sigut en l'època del Primo de Rivera. Aquesta casa, aquest monument, ara en aquest moment és propietat de l'Ajuntament d'Argentona, perquè la gent de la vila se'l va fer seu. Es va lluitar molt perquè aquesta casa fos adquirida, encara que finalment fos a preu d'expropiació, per part de l'Ajuntament i convertida en el que ha de ser, una casa museu vista per tothom. Una última remarca és que un monument nacional com és aquest, probablement és difícil que se'n trobi un altre on la casa per dintre sigui feta i decorada amb elements tan pobres. És a dir, es tregui tanta qualitat arquitectònica i decorativa amb tan pocs diners. Puig i Cadafalch era una persona extremadament sòbria, extremadament austera, i si el que es passegi per aquesta casa tindrà l'ocasió de comprovar-ho.